Hola, soc José Salom, formador especialista en ciberseguretat i també soc podcaster. I m'apassiona ajudar a les famílies a navegar amb seguretat pel món digital. Avui vull presentar-vos dues formacions pensades especialment per a pares i educadors, amb l'objectiu d'oferir recursos i solucions pràctiques davant els reptes digitals. La primera xerrada es diu «Quan donar el seu primer mòbil als nostres fills?». Es tracta d'una sessió de 90 minuts on reflexionarem de quin és el millor moment per donar un mòbil a un menor i en quines condicions fer-ho. Parlarem de temes com els riscos i els beneficis que pot tindre un mòbil per a un xiquet, la importància de l'educació digital que tenen que fer els pares i també com preparar el primer mòbil i els límits que tenim que ficar abans de donar el mòbil als nostres fills. Esta formació busca ajudar-vos a prendre decisions informades i establir una base sòlida per a l'ús responsable dels dispositius. La segona és el taller de control parental amb Family Link. Aquesta sessió en pràctica, també de 90 minuts, aprendrem a utilitzar la eina de Family Link de Google, que és gratuïta, per establir els controls parentals en els mòbils dels nostres fills. El taller inclou la instal·lació de l'aplicació i la configuració d'aquesta, la supervisió de temps de pantalla i la gestió d'aplicacions, i les eines per a filtrar els continguts i l'alocació de dispositius en temps real. L'objectiu és que torneu a casa amb la eina instal·lada i que tingueu les habilitats per a configurar-la i gestionar l'ús digital que fan els vostres fills en aquest control parental, de manera segura. Bé, espero que aquestes formacions siguin del vostre interès i si és així, no dubteu en ficar-vos en contacte en la fanpage.